La vida consisteix en poder tornar sempre a casa. Una llar és molt més que quatre parets. És el caliu d'una abraçada. És un plat calent un dilluns d'hivern. O una pizza els divendres d'estiu. Sofà, peli i manta un diumenge per la tarda. És el desordre endreçat. El refugi de la vergonya. Una llar és la capsa dels nostres records. Mar o muntanya, platja o piscina, gat o gos, Messi o Cristiano Ronaldo, Facebook o Twitter, Chenoa o David Bisbal. La vida està plena de dilemes on mai ens posaríem d'acord. I en el capítol d'avui parlarem d'un dels que més divisions provoca. A dalt o a baix? A dalt. A dalt. A dalt. Jo prefereixo a dalt, sincerament. A baix. Sí. Abaix. Abajo. A dalt. Doncs m'agraden les dues opcions, mentre s'hagi molta llum i ojalà un jardinet, plantes, balcó... Les dues coses poden estar bé. Exacte, avui parlarem de... No, no, marranots. Avui parlarem d'àtics o baixos. I destacarem les diferències que tenen aquests dos tipus d'immoble. També descobrirem les seves parts positives i negatives. Comencem! En el capítol d'avui tenim a una banda del Ring, o més aviat a sota, uns baixos al carrer Comte Borrell, a l'Eixample Esquerra, que disposa de dos dormitoris, dos banys, un saló menjador obert amb un mateix espai i sortida directa a la terrassa. I a l'altra banda del quadrilàter, o més ben dit a la part de dalt, un àtic al Poble Sec, amb dos habitacions dobles, un bany, també amb ascensor i accés directe a la terrassa, molt lluminosa. Baixos no estan tan exposats als canvis de temperatura, per tant, el consum energètic disminueix considerablement. En canvi, els àtics són més permeables als fenòmens meteorològics i requereixen una millor inversió amb aïllaments tèrmics. Ara bé, els àtics també disposen de molta lluminositat natural. En canvi, els baixos solen tenir parts més fosques, motiu pel qual hem de posar una bona il·luminació per convertir-ho en un espai càlid. En aquest cas, hem pensat en posar l'espai de dia i el dormitori principal a la part més lluminosa, és a dir, a la part exterior, i començant per al principi d'aquesta propietat, trobem aquest dormitori. Un dormitori ampli, amb armaris encastats, dos tipus d'il·luminació, una directa a les tauletes de nit i una altra just als armaris encastats. En aquest cas, trobem aquesta finestra que es dona amb un pati de llum, però clar, som amb un baixos, per tant, la llum natural no incideix fins a aquesta part d'aquí. Com ho hem solucionat? Posant una finestra que dona a la part més exterior, per tant, la llum viatja fins a l'interior d'aquest dormitori. Per cert, els baixos tenen un avantatge, i és que són més econòmics. Els àtics, en canvi, són més cars, però guanyen els baixos en dos aspectes. Aspecte número 1. No tenim veïns a la part de dalt, per tant, solen ser propietats més silencioses i més tranquil·les. I segon punt, tenim més privacitat. I fixem-nos en aquesta espectacular cuina que disposa aquest àtic, conjuntament amb el menjador i saló, darrere vostra. Destaquem la cuina, en aquest cas acabats en blanc, tiradors, que fa dies i capítols que no veiem una cuina amb tiradors, sempre panelades,
rentavaixelles, espai d'emmagatzematge, aquí el color fusta que queda molt bé, vitroceràmica acabat en blanc i una combinació de colors fusta i groc que queda molt bé. I aquest baixos tampoc es queda curt de cuina. Fixeu-vos en aquesta meravella que disposa de microones, forn, nevera, congelador i nevera. En aquest cas la part superior és de fusta, acabats amb negre, dieu vosaltres, panelat, rentavaixelles, una pica de gran capacitat. Aquí tenim zona per fer esmorzars, una planteta que ja fa mesos que l'haurien d'haver regat, una taula de gran capacitat per unes 4 o 5 persones. En aquest cas, aquest immoble ja està moblat, però aquí tenim encastats com una espècie de taburet i a les parts de sota, ideal per guardar mantes, pots o plats, per si tenim més convidats. I connectat amb el menjador i la cuina trobem això d'aquí, el saló, sofà, espai per posar un bon televisor i no sé si us heu fixat, tenim diferents punts d'il·luminació, en aquest cas més indirecte, i després tenim decoratius que serien els que van endollats a la corrent. Ara bé, no hi ha cap mena de dubte que els baixos sempre superaran els àtics per aquest ràpid accés al carrer. Mentre que els àtics tenen diagnosticada un ascensor dependència crònica. És a dir, com faci l'ascensor, ja podeu tenir unes bones cames i un bon cul. I ara passem a veure, a través d'aquestes portes corredisses, aquest lavabo. Acabat amb groc, una dutxa ben gran, i per aquí trobem el lavabo, el vàter, i per aprofitar bé els espais, a través d'aquesta porta, accedim al dormitori principal. Què disposa? D'armaris encastats, una finestra que dona a carrer, aire condicionat per split, que split ve a ser això d'aquí, a diferència de l'altre, que és per conducte, és a dir, ja ve instal·lat per tubs i distribuït per tota la vivenda. I fixeu-vos amb aquesta llum, en aquest cas llum de tauleta, que són uns flexons, un flexo, que em recorda molt a l'entrada de Pixar, eh? Allà, pum, pum, com el... Continuem, i anem a veure els baixos. El dormitori principal d'aquest baixos el trobem a través d'aquesta porta corredissa. Veniu amb mi. Finestra que dona a la part exterior. A part, tenim aquestes persianes que són totalment elèctriques i són abatibles. Després, aquí trobem una zona de lectura o per estar una estoneta abans d'anar a dormir. Des d'aquí passem a la part de lavabo, on trobem una pica molt gran, acabats amb fusta també, armaris encastats i un lavabo totalment independent a través d'aquesta porta que té vidre, vàter i dutxa amb acabats amb negre. I un dels aspectes fonamentals que ens faria decantar entre un baixos i un àtic és això d'aquí, les terrasses. Aquest espai, que normalment amb un baixos es sol desaprofitar, mireu com l'han sapigut aprofitar molt bé, ficant aquest parquet de fusta especial per exteriors, una petita taula amb dos cadires, i des d'aquí podem veure els nostres fills mentre juguen al parc. I què passa amb els àtics? Són molt més lluminosos, l'únic que són les 5 d'una tarda de desembre. Fixeu-vos a part que aquesta terrassa té un espai suficient, en aquest cas han posat una tauleta amb dos cadires, però podríem posar una taula una mica més gran i fer àpats d'estiu. Al tanto, que és un àtic i és molt lluminós, per tant, potser caldria posar un toldo o similar.
Molt bé, espero que us hagi agradat aquest ferotge combat entre habitatges. I ara us toca a vosaltres decidir qui guanyarà. Per una banda, l'àtic de 65 metres quadrats, dos dormitoris, un bany, terrassa, molt lluminós, per 335.000 euros. I per l'altra banda, un baix de 90 metres quadrats, dos dormitoris, dos banys, accés a terrassa també, per 469.000 euros. I ara sí, amics, ja hem arribat al final d'aquest capítol. Si voleu més informació o visitar algun d'aquests dos immobles, jo personalment estaré encantat d'ensenyar-vos-ho. Entreu en aquesta pàgina d'aquí i contacteu amb mi. I ara sí, en recordeu-vos de subscriure-vos al meu canal, donar-li like i donar-li a la campaneta. Adéu!